I tenia moltes alumnes que em deien ostres, doncs ens agradaria començar a poder dedicar-hi més hores, poder anar a competir, no una mica més enllà de ballar una hora a la setmana i prou. I vam començar assajant aquí els dissabtes, demanant a veure si ens podien cedir l'espai, i era algo totalment que feia voluntari per la il·lusió, no? De dir, ostres, doncs que guai que hi hagi gent aquí al Moianès amb ganes de poder-s'hi dedicar una mica més a lo que és la dansa i amb més ganes d'enfocar-ho com un extraescolar. I mica en mica vam anar creixent, vull dir, una cosa que va començar així superpetit, que érem un grup de 10 persones aquí assajant, no ho vaig començar com algo de dir, ostres, vull emprendre, vull fer aquest projecte, sinó que també una mica, com comentàveu vosaltres, m'ho vaig anar trobant arrel de la necessitat de veure que cada vegada hi havia més gent interessada i que volia, i a partir d'aquí va ser quan vaig fer un plantejament i vaig dir, ostres, estic com diversificant tota la meva energia en projectes d'altres persones, que és treballar per a altres escoles, per què no ser valent i dir, mira, ho deixo tot i començo el meu propi projecte i centro tota la meva energia en aquest projecte, que al final a mi també em motivava perquè ja no era jo treballant per a diferents escoles, sinó ja era una cosa que era totalment més meva i que per tant feia més il·lusió. I així va començar. Hola, doncs jo sóc Rocío, de la cervesa artesana Circoco. Nosaltres som dos, allà està Pedro també. I vam començar com un hobby. Nosaltres fèiem cervesa artesana a casa, per nosaltres i tal, i vam començar a provar família, a provar veïns. Després de la pandèmia el Pedro va canviar de treball perquè era cambrer. Jo sóc quirocultora i també vaig canviar de treball. I al final et planteges que un hobby teu que t'agrada i que a la gent li agrada, doncs per què no? Hem d'intentar-ho. Vam començar a fer, els veïns li agradaven, els pobles de costat agradava, i ens vam animar d'intentar fer-ho tot a fàbrica, amb un obrador, som nòmades, i tirar endavant un projecte que va començar amb un hobby, però que ara emprendrem els dos. Molt xulo. M'ha fet gràcia perquè quan ha dit que som nòmades has rigut de la companyia de dansa. És veritat que... Sí. És veritat que és una mica això, com que cada projecte té una mica el punt d'inici en veure aquesta necessitat externa, però també molt veig en l'emoció de cadascú o en la passió de cadascú. És vocacional totalment que surt fer això i decideixes emprendre perquè tens tota aquesta energia per tirar-ho endavant, perquè realment tu creus en el projecte i superes aquesta por de dir vinga, som-hi. Hi ha un entorn que m'acompanya, potser també, un entorn familiar, un entorn d'amics. Una mica la segona pregunta que us volia fer, que no cal que la responguem tots, qui vulgui respondre-la, és quins han sigut els recursos o les persones, per exemple, no cal que siguin materials, que us han ajudat a tirar endavant el vostre projecte. Allò que dius, ara que comentaves, Rocío, que sou dos, ostres, doncs el fet de ser dos m'ha ajudat molt a tirar-ho endavant. O, jo què sé, la família, a vegades els pares són un puntal per tirar-ho endavant. Ostres, mira, doncs una situació va ser la que em va ajudar, o un projecte que ja teníem. Algú vol respondre en concret? Vinga. Sí, jo en el meu cas he tingut la sort que he tingut sempre el recolzament dels meus pares i penso que també és un factor molt important perquè al final, en el meu cas concret, que es veu com algo més com a hobby, el fet de ballar, realment té una sortida laboral o et pots dedicar a això i què estudiaràs o què et dedicaràs i crec que potser hi ha molta gent que s'ha vist una mica limitada per això, de que a vegades els han imposat seguir una mica el camí establert com més convencional d'estudis, de feina i el tema de la dansa o com podria ser també el cant, tot el que és la vessant així més artística, que potser es veu una mica més com a hobby, com algo més vocacional i que no t'hi pots guanyar la vida. I jo no vaig començar amb la vocació de voler-me guanyar la vida, sinó de fer el que realment volia i m'agradava. I a dia d'avui estic molt content de poder viure de la dansa, però també ha sigut fonamental el tenir el recolzament, en el meu cas, del meu entorn de família i amics i dels meus pares, que sempre m'han estat ajudant i apoyant i fent-me de mà dreta amb tot el que han pogut. I per mi ha sigut fonamental. Sí, sí. Nosaltres, com t'he dit, som dos i és molt important també perquè emprendre no és fàcil, és molt complicat i n'hi ha cops que pega el bajón
doncs sempre tens algú que t'anima. Uns dies sóc jo, un altre dia ell, perquè és molt difícil, però has de tenir il·lusió i el recolzament d'algú que t'ajudi a impulsar-te cap amunt i és un salt. I es pot fer, si vols, costa, perquè no és fàcil, però es pot fer. Jo, per sort, independentment o en paral·lel a tota la societat, el tema de la pandèmia m'ha obert una porta molt gran, sobretot el que és el món digital. Llavors, en el meu cas no he necessitat, per exemple, una infraestructura ni invertir de forma econòmica en un local, en un espai molt gran, perquè el món digital m'ha permès que aquesta vocació, que aquesta professió, que aquest exercici pugui arribar a tot arreu, quasi bé podria dir arreu del món. No sé, ara pensant, ara mateix tinc persones en seguiment a Itàlia, a Galícia, als Estats Units, i dius, això no m'ho esperava, no m'ho imaginava. I mira, per una banda, la pandèmia sí que en el meu cas ha fet d'aquest puntal, i llavors la meva parella, perquè com comentaven la companya o el company, és complicat, sempre hi ha la sensació, la percepció que necessites una xarxa de seguretat, sobretot econòmica, perquè dius, ostres, els autònoms, emprendre, inverteixes, no inverteixes, hi haurà subvencions, no hi haurà ajuts, com anirà aquest mes, arriba l'estiu, la gent està de vacances, i el fet de tenir algú que confia en tu, que et miri a la cara i digui que sí, que tia, que ho estàs fent molt bé i que tiris endavant, és molt, molt, molt important. Hola, jo estic molt d'acord amb tots vosaltres, crec que és algo complicat i fer xarxa és essencial. Som quatre joves i també el Marc i Laura que avui no estan, i crec que és la clau una mica de la nostra supervivència emocional com a persones, de que ens agafem quan ens ensorrem, quan les coses van malament, ens tenim els quatre per prendre decisions complicades, per passar pels bons moments, doncs, si ets quatre o si tens família que a casa et fa suport, que t'anima, que arribes a casa un dia cansat prenent la mena del dia perquè et veus tot negre i veus que això no serveix per res i perquè estic aquí i tot això i sobretot això. I també doncs ha funcionat gràcies a que la gent ens ha fet confiança, és a dir, que la gent ha confiat en els nostres projectes i que ha participat d'ells, que al final també estem aquí perquè doncs, un dia, en el nostre cas, les escoles van confiar en nosaltres per fer els casals, els ajuntaments o els consells comarcals també van confiar per donar-nos un suport, per tot això, vull dir que no, aquí al Moianès no estàs sol, tens molta xarxa també, els amics i tot, i que també això t'ajuda a seguir, t'ajuda a superar-ho tot i a tirar endavant aquests projectes que també tenen una part bona, però també tenen una part de complicació i de que si estàs sol, no, crec que deu ser molt més complicat en sortir-te'n. Ostres, s'han tractat moltes coses ara mateix amb aquesta pregunta. Penso que els territoris petits, o en realitat tots els pobles i ciutats, siguin de la mida que siguin, tenen molts reptes, no? Però un dels reptes que tenen o que tenim els municipis petits és aquest de poder fixar tot el talent jove a la comarca, en aquest cas. De poder oferir a les persones joves un espai on poder viure, un espai on poder treballar, un espai al final on poder desenvolupar-se i tirar endavant la seva vida i els seus projectes. Els nostres projectes són projectes molt diversos, però sí que és veritat que tenen en comú això, que hem pogut desenvolupar activitats molt diferents aquí i que una mica, en aquest sentit, puc dir que estic com orgullosa d'això que comentaves, Oriol, de que el territori confia en el jovent, confia en el sentit de dir, a veure, amb totes les dificultats que hi ha pel mig, no sabem, no ens ho negarem, però que dona aquesta oportunitat i que en aquest sentit el Moianès està obert a que els joves puguin tirar endavant els seus projectes i també que són molt xulos realment. Vull dir que feu una feina extraordinària, cadascun des de la vostra vessant i
i que tota aquesta il·lusió i tota aquesta feinada, que dius això de a l'agost la gent fa vacances, quan ets emprenedor potser no, però sí, una altra cosa en comú. Doncs seguim una mica. Potser la següent pregunta seria, en tot aquest sentit, quin és el repte més destacat, ja sigui a nivell personal o a nivell de la pròpia empresa, que has aconseguit amb el teu projecte? O una cosa que us sentiu orgulloses d'haver aconseguit. Una mica ho podeu relacionar, si voleu, amb els valors del que vosaltres esteu tirant endavant. Sí? Una mica tot això. Qui vol començar? Sí? Fem al revés? Marc? Vinga, va. Bé, en el meu cas, potser més que el repte o el que potser estic com més que m'ha omplert, no, més feliç, és que aquí sí que hi havia oferta de dansa, perquè hi havia el gimnàs de Moià, s'oferia també com a extraescolar, és a dir, no era un projecte que fos com únic i exclusiu i per això la gent venia perquè no hi havia més oferta, però jo el que volia era poder crear el meu propi projecte per treballar la dansa des dels meus propis valors i treballar també la part una mica social, no? És a dir, no enfocar-ho com a anem a ballar i aprendre, que també, sinó, ostres, a través de la dansa, igual que per exemple amb el cant, pots arribar a moltes persones, pots emocionar, és una vessant artística i vam començar a treballar també des d'un format de crear peces coreogràfiques amb missatges. Doncs vam fer una peça dedicada al bullying, que es deia Stop Bullying, vam treballar una altra peça que anava dedicada als drets humans i per mi això era una mica com el que volia que ens diferenciés de la resta d'oferiment que hi havia de dansa aquí al Moianès i el fet de veure com un projecte que és una companyia de dansa i que la gent hi creu i confia, per mi era el que més gratificant em feia, perquè vaig començar com algo totalment vocacional i que no m'hagués imaginat que a dia d'avui encara estaria parlant de nòmades, perquè va ser bueno, comencem i potser dura una temporada de competicions i aquí acaba i superfeliç d'haver-ho pogut fer. I un projecte que vam començar, el que us deia abans, assajant aquí a la sala, que érem un grupet de 10 i avui dia som prop de 100 alumnes a la companyia i estic super agraït. Vull dir, per mi això és la millor satisfacció que podria tenir, no? El veure que tanta gent hi creu i confia i em fa super feliç. Sí. Sí. Va. Una miqueta en relació a tot això i amb els valors que comentàvem, en el meu cas, jo potser parlaria del fet d'acostar la psicologia. A més, estem a l'octubre, el mes de la salut mental, entorn al Dia Mundial de la Salut Mental, i això és una opinió molt personal meva, però penso que sempre, i sobretot darrerament, tota la branca de la psicologia, l'àrea de la psicologia, ha d'estar molt present en el nostre dia a dia de la forma més gratuïta possible, més assequible possible. I potser aquesta facilitat que hem tingut els psicòlegs de créixer en els últims anys, a mi m'ha donat la sensació que ha desvirtualitzat aquesta vocació nostra. I potser una de les coses de les que em sento més orgullosa és de jo no haver perdut aquest horitzó, per dir-ho d'alguna manera, i continuar sent una persona molt planera, una persona que veu la persona, l'usuari, l'usuària, la família, l'escola, en primer pla, i com si encara fos una personeta molt petita amb un projecte molt petit, quan potser ja no és tan així, no? I és el que considero que m'agrada més. Jo crec que per nosaltres tots els petits projectes al final ha sigut un repte, vull dir, començar el primer any amb casals de Covid va ser un repte, engegar la part didàctica d'una casa de colònies va ser un repte, crear el Festival de Lleure del Moianès va ser un repte. Per tant, una mica vivim de reptes perquè vull dir, tot allò que fem és nou per nosaltres i són petits reptes. Però si hem de destacar una mica una cosa, jo personalment, i veure l'Oriol després que ens diu ell, però per mi el que més destacaria és, vull dir que ara al final un dels valors o una de les coses que volíem fer era ajudar a persones, tant infants com a joves, i jo estic molt orgullós personalment per la vessant més d'ajudar joves. Nosaltres cada any, cada estiu, podem contractar una quarantena de joves del Moianès, donar-los feina durant un mes i mig, i crec que això
jo almenys ho fico molt en valor perquè els joves estem en una precarietat laboral molt gran, sobretot quan estàs estudiant, que necessites hores per estudiar i costa més dedicar-te a la feina per poder, més que sobreviure, tenir els teus propis estalvis i poder fer allò que vols. Llavors, per nosaltres, que cada any, durant un mes i mig, 2 mesos, puguem oferir a aquests joves de la comarca que durant el curs treballen una feineta per poder passar l'estiu, per poder passar les festes majors, per anar a sopar amb els amics, doncs jo crec que això és una de les coses que més valoro perquè nosaltres hem viscut aquesta precarietat i valorem molt que a l'estiu reservem com l'estiu, la resta de projectes no, però l'estiu el reservem pels joves perquè creiem que s'ho mereixen i això és una de les coses que més valoraria, no sé si tu... No, molt d'acord, i també voldria afegir-hi que hem creat un projecte pedagògic amb educació en valors, creiem molt únic, molt nostre, molt potent, que el defensem molt i que el podem aplicar a les nostres activitats, podem aconseguir fer casals d'estiu, colònies, els escolars, amb una vessant pedagògica, educació en valors molt potent, que el lleure no és només anar a jugar i a fer un mataconills, sinó també és anar a créixer i a aprendre, i que estem molt orgullosos de poder oferir activitats on els infants tinguin un desenvolupament complementari a l'escola, complementari a la dansa, complementari a totes les altres vessants de l'educació que tots hem de posar la nostra gra de sorra per seguir treballant. Jo, si us sembla, també vull contestar aquesta pregunta. Jo potser el repte més gran, m'agradaria 2. Un és fer pa. Jo vinc del món de la física, no tinc a veure amb el pa, llavors posar-se a fer pa és un repte i vull agrair molt a totes les persones forneres que m'han acompanyat en aquesta formació i també m'agraeixo a mi mateixa a vegades haver-hi posat la dedicació per fer-ho. I un altre repte crec que és el tema dels horaris. Vull dir, el tema de poder trobar... No, el tema de poder decidir o poder arribar a pensar quin és el temps que vull dedicar a això que estic fent, que al final acaba sent la vida, acaba sent la vida, i com o on trobo espais per cuidar-me i per una mica... Jo aquests reptes són una mica els que voldria. Sí, gràcies. Sí, en sèrio? Bueno, doncs jo com tu és més orgullosa del producte final que tenim. També va ser un repte emprendre, començar a fer cervesa a casa amb tot el que suposa, el material, tot l'equip. Nosaltres vam començar amb una cassola del caldo de l'àvia, sense filtre, sense res, i pensar, jo què sé, que destinar això a la gent, jo què sé, tot el material nou, va ser tot un repte. O sigui, la primera cervesa que vam fer, quan la vam obrir, va ser... l'hem fet aquí a casa, no? És nostra. Però mira, sí. I l'horari, imagina't, nosaltres treballant en una fàbrica de 6 del matí a 2 de la tarda, arribar i 8 hores de fer cervesa. Si no, arribàvem a la nit perquè un treballava de matí, l'altre de tarda, ho fèiem a la nit, anar-se a treballar al matí sense dormir. Jo quedant-me cuidant allí les temperatures per poder ficar-li el llevat, no acaba mai, i així sense dormir un dia, altre. Però bueno, és el bonic de tot això també, no? El camí que fem. Vols afegir? Sí. Hi ha un altre repte que potser és la part més fosca d'emprendre, que és tot el tema de la facturació, els números, la legalitat, engegar quan has d'obrir centres, a cases de colònies, hi ha una quantitat indecent de papers, sanitat per fer pa, vull dir, també per la cervesa, tota aquesta part que al final val la pena, però la plores molt, perquè és complicada, a vegades et trobes amb molts entrebancs i penses, és que en quin moment he decidit jo ficar-me en una situació així, no? Però quan ja hi estàs, ja no em permetreu la paraula, emmerdat fins als genolls, dius, ja és igual, ja tiro endavant amb tot el que calgui, no? Però és una part complicadeta. Gràcies per afegir això. A més, ara acabem de tancar trimestre i és ben interessant. Els projectes que estan aquí damunt la taula tenen un recorregut diferent. Potser la cervesa artesana de Circoco és més nova,
no? El Marc porta molt temps ja amb aquesta companyia, que ara també té un bagatge, una mica des de la pandèmia, tots dos potser. Un dels temes que ara parlarem és tema dificultats. És a dir, hem parlat de reptes com dels que ens estem orgullosos d'haver superat i ara una mica és parlar de dificultats. Hi ha un punt que no se'n parla gaire, però és un tema molt puntal i és el tema pressupost. Sí? Hi ha persones que decideixen treballar mentre emprenen per poder anar vivint i anar podent pagar tot això. Hi ha persones que troben una subvenció que els ajuda a poder tirar endavant el projecte. Hi ha persones que no necessiten gaire pressupost per tirar-ho endavant i, per tant, dediquen hores del seu temps lliure per anar-ho fent i de cop comença tot a rotllar. Una mica volia afegir en això que el Consorci del Moianès fa molta feina per poder apropar totes aquestes subvencions que existeixen a les persones joves i que també en tema de cursos, per exemple, una mica el que comentàvem, tot el tema aquest més burocràtic o de manipulació d'aliments o de tots els cursos que es necessiten per tirar endavant aquest estil de projectes, es fa aquesta feina. Una mica seria quina és una dificultat que us en recordareu tota la vida? O si creieu que el pressupost, per exemple, ha sigut un tema, o si heu necessitat finançament, com ho heu fet? Una mica si voleu explicar tot això. És una part que, és això, no es parla perquè és una part difícil, però és això... Sí, Oriol? No cal que la contestem tots. Qui vulgui dir alguna cosa està bé. Sí, jo crec que els projectes poden ser molt bonics, pots ser molt de preparar casals, però després hi ha la part fosca, la part això. I hi ha diferents temes. El tema pressupost, en el nostre cas, per sort no... A vegades, potser per desconeixença, a vegades la gent pensa en prendre com per invertir molts diners i ja ho tens. Poses aquí la pasta i ja ho tens. Jo crec que més que diners, hores. Hores sense cobrar-les, invertir hores, moltes més hores, amb un esforç, ho fas amb molt amor, però és com el teu fill, no? És com la teva cosa que va creixent i ho tens, i destines moltes hores. Sí que hi ha subvencions, però per pagar una subvenció tens les hores, i l'has de justificar, encara més hores, que destinen moltes hores a emprendre i que si fas a gust doncs és molt bonic. I jo, l'altra dificultat que ens trobem nosaltres molt és tot el tema. No hem fet ADE, no hem fet dret, crec que aquí ningú, però llavors em trobes amb laboral, fiscal, l'impost de no sé què, contractes laborals, retencions d'impostos, declaracions de no sé què, que és un tema que no tens una formació a la vida per afrontar. I és una dificultat valen, hem de fer contractes laborals, com es fa això? Com ho he de fer? Tens gestors que t'ajuden, que tenen paciència i que t'expliquen tot, però de cop et canvien la llei de treball, tot el que havies après de llei de treball te la canvien, torneu a aprendre tot, i això què és, com funciona... I és una cosa que no es veu des de fora. Tu pots muntar un casal d'estiu, pots oferir una cervesa, però ningú ha vist les hores que tu has destinat a casa davant de l'ordinador i el telèfon per aconseguir la part burocràtica que tot estigui en regla. En un país de seguretat social, que hi ha una estructura laboral, fiscal, de lleis molt gran, molt complexa, i que a vegades et sents sol, et sents abandonat a la mitja de la sabana de lleons, que per aquí t'esgarrapa l'agència tributària, després t'esgarrapa la Tresorería General del Estado, t'esgarrapa no sé qui, i llavors et donen bé els pals, però no tens la formació en els coneixements d'estructura d'estat per saber com funciona el món empresarial. És la major dificultat tècnica que ens trobem, poder gestionar tots aquests temes més tècnics. Hem de fer que hi hagi una assignatura obligatòria a quart d'ESO de temes laborals, fiscals i econòmics així bàsics de la vida. Voleu contestar? Totalment, sí. No, això que, i més, jo per exemple vinc d'una vessant superartística i clar, de cop em trobava fent tot un munt de números, de pressupostos, de no sé què, que dic, clar, és que no tinc aquesta formació i a més, tampoc me l'han ofert, exacte, no? Que penso, jo ho hagués valorat molt perquè al final per emprendre hi ha tot un seguit de coneixements que has de tenir, sigui des d'un projecte de cervesa com de dansa, que no tenen res a veure però hem de passar pel mateix. I totalment comparteixo el que heu dit, no? Que
estaria superbé que s'oferís i que jo crec que és la major dificultat que afrontem. Sí, sí, així que 100% d'acord. Una mica més això, sobretot perquè ja quan tens tot, tens els diners, tens la idea, tot ordenat, dius, ara què? On vaig? Ara què faig, no? I per això també està el Consorci del Moianès que et guia una mica i et diu per aquí, va allà, perquè tu arribes allà amb tot el teu i ara què fas? Ho tens tot però no saps cap on tirar o cap on anar perquè cada cop et demanen més papers i més coses i tu allà, i això és molt important, tenir algú que et guiï una mica, que això és veritat que a l'escola no es dona, però que jo suposo que no tothom en prendrà, no? Però és una guia que hem de tenir molt important per saber què fer. Jo estic totalment d'acord amb el que hem comentat tots i totes. També afegiria aquesta inversió que fem de darrere, de feina que no es veu, que jo li dic, que o pot ser de diners, o pot ser de temps, o pot ser de les dues coses, no? Perquè sempre tenim l'opció de confiar en persones que tenen molta formació, però clar, això té uns costos i quan el projecte ja ha començat a rodar, comences a tenir beneficis, la primera persona comença a confiar en tu, llagrimeta per aquella primera persona que confia en tu, que comença a fer el boca-orella i que t'ajuda a engegar aquesta roda. Doncs quan això ja engega et sembla més fàcil, entre cometes, poder invertir en aquests professionals a nivell de xarxes socials, a nivell, no sé, advocacia, temes laborals, però quan estàs gestant el projecte, quan ho estàs invertint tot de la teva vida, t'és quasi impossible continuar invertint uns diners en professionals, no? Llavors tibes de tots els recursos, ja sigui internet, pàgines sobre autònoms, sobre contractes laborals, que veus un curs, que veus una taula rodona sobre emprenedors i dius, jo m'hi apunto, ho necessito. Però clar, és molt temps, molta feina que realment no es veu i que a vegades les persones des de fora es queden amb el mira que guai, és que en qüestió de 3 anys l'entitat ha fet la crispeta i tenen un munt de gent, o la seva escola ja hi ha 100 persones, sí hi ha, però quantes hores no hi hem destinat i quantes ganes i quants esforços i quantes llagrimetes per aconseguir aquests resultats, no? 100%. També tant de bo tothom pogués dedicar-se al que li encanta i és una part, o la part positiva d'emprendre i crear el teu propi projecte. Una mica, si us sembla, ara ja anirem per tancar. Crec que no només ens ha servit per conèixer els nostres projectes, també fa xarxa i fa sentir-se acompanyada, Bueno, jo ara mateix m'estic sentint molt acompanyada i realment una mica des d'aquí esperem que si això pot arribar a gent i a la gent que ens esteu escoltant, doncs que també serveixi perquè altres persones s'animin a poder fer el pas si els hi ve de gust, perquè t'ha de venir molt de gust això i has de tenir-ho molt clar. No tots els projectes d'emprenedoria funcionen, sí? Hi ha persones que tenen il·lusió infinita, però es troben, per exemple, que les hores que estan dedicant són tantes que els està acabant amb la salut i a vegades s'ha de prioritzar. No tots els projectes funcionen, però n'hi ha molts que sí. I és picar pedra, És picar pedra, estar ben acompanyada i rejar-te una mica d'aquesta il·lusió que et va seguint, ajudar-te amb tots els recursos possibles i tirar-ho endavant. Anem a fer l'última part, que seria una mica el minut així com d'or, de què diríeu a una persona que vol emprendre? Sí? Què diríeu a una persona jove que té una idea i que vol emprendre? Sí? Vinga. Mira, jo el que li diria a la persona que vulgui emprendre és que ho faci, perquè, com tu deies, potser no tots els projectes funcionen i pot haver-hi gent que es quedi pel camí, però crec que és un aprenentatge molt gran i que no hem vingut aquí a sortir-nos-en de tot a la primera i potser si algú emprèn i no funciona el projecte, llavors tindrà la informació i les eines per poder emprendre més endavant o per dedicar-se a un altre projecte que realment ara sí que comptarà amb aquest aprenentatge i que sobretot que ho facin i ho facin
des de l'amor, és a dir, no des d'un punt de, ostres, vull fer diners, què puc fer? Va, doncs monto el meu negoci i segur que podré guanyar molt més diners que no estan assalariat a una feina que sempre tinc el mateix sou. Jo crec que si ho fas des de l'amor i la motivació i realment en tens moltes ganes, et buscaràs la vida per tirar endavant, perquè quan al final és algo teu, que hi poses tot el teu amor i tota la teva passió, crec que no et dones per vençut i per vençuda i estic segur que no és fàcil, perquè ara comentàvem que hi ha moltes dificultats i tot el tema que dèiem de formació que potser a vegades no tenim, però crec que quan realment tens vocació per alguna cosa trobes el camí. Qui té un somni trobarà el camí, crec que diuen, i estic 100% d'acord, així que jo a la persona que vulgui emprendre li diria que ho faci. 100%.